Virosfera. L'immensament petit amb l'infinitament gran es miren fit a fit i es reconeixen. En un gra de sorra hi veiem el món o escoltem les veus dels auguris en la innocència alada dels ocells que creuen el vespre. El que tenim tan a prop i tan a dins com el que sembla tan lluny a l'espai exterior, igualment remots i inabastables. En aquells bassals que es formaven en els llargs dies de pluja de la infància, grans com estanys, com petites mars fangoses que a l'escola ens havien ensenyat que eren plens d'invisible vida minúscula, s'hi reflectia el ball infinit dels cossos celestes, les galàxies i l'univers, i de tant en tant també la silueta fugaç d'una oroneta o d'un avió. Com en aquells bassals de la infantesa, l'immensament petit i l'infinitament gran mirant-se fit a fit, fonent-se en l'harmonia de les formes i el silenci.